Tens pel sol, bon dia. Ahir veiem Paola Ferrari, millor jugadora de la setmana passada, i de vora ella, Shane Murphy, en un segon plànol. Però era la primera part de la història, la segona la veiem avui. Paola ha estat designada la millor jugadora del cap de setmana i Shai és, fins ara, la millor de tota la Superliga. Per això, demanen el suport de l'afició. Necesitamos toda la gente aquí. Nosotros no podemos sola, ¿entiendes? Muchas gracias para toda la gente. Siempre vienen todos partidos. Aquesta setmana hem anat a un dels seus entrenaments i hem proposat un duel a les dues jugadores. A veure qui té més punteria des de la distància de 6,75. Paola fica 8 triples en 10 llançaments. Un més que Shai Murphy. Exacto, es la primera vez del año que le gano, así que bueno, por algo será. Shai Murphy i Paola Ferrari demostren el bon ambient i el gran moment de forma de tot l'equip. El Girona serà el pròxim rival. El partit el podeu seguir en directe en aquesta casa dissabte, a partir de les 6 de l'hora baixa.